Comprensió oral. Cicle inicial. Text 4. El castell dels núvols. La petita Emma mirava al cel cada matí des de la finestra de casa seva. Un dia, mentre els núvols formaven figures esponjoses, va notar que un d'ells tenia la forma d'un castell. Amb el cor ple d'emoció, Emma va tancar els ulls i va imaginar que podia volar fins al castell. Quan els va tornar a obrir, es trobava caminant per un pont fet de núvols suaus. Al castell va trobar amics encantadors, un petit conillet que saltava entre les torres, una papallona que dansava en l'aire i un ocell que cantava melodies dolces. Tots els habitants del castell li donaven la benvinguda amb somriures i jocs. Emma va passar la tarda jugant i rient amb els seus nous amics. Quan el sol començava a pondre's, l'ocell li va dir que era hora de tornar a casa. Emma es va acomiadar amb una abraçada, prometent tornar a visitar el castell de núvols en els seus somnis. Quan va obrir els ulls, es va adonar que tot havia estat una aventura màgica. Però el seu cor estava ple de records feliços i sabia que sempre podria tornar al castell de núvols tancant els ulls i somrient. Moltes gràcies. Fins aviat.